Hola, bon dia, soc en Xavi d'Immobiliària Espígol i avui us presentem un pis que tenim aquí a Riudellots de la Selva, molt ben situat, amb molta llum, com ara veureu, i amb molt bones vistes. Si em podeu acompanyar cap aquí, tenim aquest ampli espai de menjador, on tenim la zona de taula, en aquesta banda d'aquí, i després la zona d'estar en aquesta altra banda d'aquí. Tot això dona a una vista exterior, amb una sortida on hi cap una taula amb cadires, sense cap tipus de problema, orientació sud-est, pel que tenim sol de bon matí fins a ple migdia. Les vistes són espectaculars, es veu tots els camps d'aquesta banda d'aquí de Riudellots i alhora a la part del final veiem les Gavarres. Llavors, si continuem per aquesta banda d'aquí, acompanyeu cap a aquesta banda d'aquí que tenim la cuina. És una cuina office, una cuina molt grossa, com ara veureu, amb una zona de taula i la zona de treball amb dues bandes. Tot això cap a un rentador, amb la mateixa orientació sud-est, com dèiem abans. Llavors, passem a la zona més de nit, que seria la part d'habitacions. Podem comentar que en aquesta banda aquí hi ha un petit rebost. I llavors comencem amb habitacions. Una habitació doble, amb un espai molt aprofitable. Com veieu, té força llum, la banda d'aquí. Una segona habitació, també doble, en aquest cas hi ha un armari que ocupa una mica més d'espai però hi cabria perfectament un llit doble, aquí també. Un bany que seria el bany general del que seria el pis, en aquest cas amb tots els accessoris i amb banyera. I per últim, l'habitació doble, aquesta habitació doble que ens dona també cap a la banda est, com comentàvem abans, amb aquest armari que ja posat aquí, i és un pis amb molta tranquil·litat, com heu pogut veure, amb molta llum, molt de sol. Alhora tenim un pàrquing tancat a la planta sota, un pàrquing doble, amb una zona de traster amb un altell, i a més a la banda de dalt, el que sigui sota coberta, també hi ha un altre traster. Per tant, és un pis amb molts de metres i que disposa de molt d'emmagatzematge. Us animo a visitar-lo quan vulgueu, podeu trucar-nos a Immobiliària Espígol, i bé, ens veiem aviat. Ens veiem.